L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 18 de setembre a les 9:05 del vespre o el diumenge dia 22 a la mitjanit podreu escoltar els següents continguts. Raúl Martínez ens parlarà de minories i mitjans de comunicació. El doctor en informàtica Ramon Sangüesa ens explicarà coses que tenen a veure amb el món de la intel·ligència artificial i de la creativitat digital. L'ús d'internet ens arribarà amb en Quico Gras, l'actualitat radiofònica de l'estat espanyol amb en Lluís Segarra, de Guia de la Ràdio. Tindrem temps també per repassar aparells audiovisuals amb en Jaume Benet, professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals de Blanquerna, i també tindrem temps pel món de la radioafició amb Miquel Àngel Sáez, de la Federació Catalana de Radioaficionats, i amb Joan Pere Miquel, de l'Associació de Radioaficionats de Catalunya. Podeu escoltar el nostre programa a través de la freqüència modulada, la TDT, o bé a través del web de Ràdio Televisió Espanyola amb el seu streaming. També després ens podeu trobar a la carta en el podcast de l'Altra Ràdio. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.